Una de les grans diferències polítiques entre catalans i espanyols és que mentre per a nosaltres Catalunya és una cosa més entre les nostres prioritats polítiques, pels espanyols la seva prioritat sempre és Espanya. Per això ens tenen colonitzats. Això ho podem veure millor que mai en aquesta crisi. Fixeu-vos bé que a Catalunya portem un mes i mig confinats i ningú, ni el govern, ni els partits independentistes, ni l'ANC, ni l'Òmnium Cultural, han manifestat cap gest de catalanitat o de patriotisme. Sembla com si el nostre himne i la nostra bandera hagin desaparegut. En canvi, a l'altra banda, la marxa reial sona la primera de canvi i la rojigualda se la posen fins i tot a les mascaretes. Des de França fins als Estats Units, cap país amaga en aquests moments els seus símbols. Les nacions que no se senten esclaves no tenen cap mirament en manifestar el seu patriotisme en els moments més dramàtics. Malauradament, no és el cas de Catalunya. A veure si entenem d'una vegada que ara també cal que sonin els segadors i hem de veure més altives que mai les 4 barres.